vengueren els polacos, que es van, que es trigueren de Polònia, els alemans, eh? I llavors aquí es van posar per les cases. Aquí hi havia, nosaltres tenim una família, i en totes les cases van posar polacos per dormir, per això els dies que van estar. Més bona gent, aquest. El meu germà petit tenia tot, tot ple de grans. I aquest senyor diu, no es preocupi, que jo quan arribaré a Lleida li enviaré una pomada. Sí, sí, li va enviar una pomada i es va curar. I llavors mai havíem menjat iogurt nosaltres, mai, mai. I aquells feien la cuina a ells i ens donaven iogurt a nosaltres. D'on vengueren? Des d'Hongria, que s'escaparen de França, de França de Tassó, i vengueren per a muntanya. I com entrau? Qui les ajudau a entrar? O entrau uns nosaltres? Bueno, de l'altre costat, els francesos que es posaven, i aquí també hi havia dos o tres senyors que s'escapaven cap a França, que s'aportaven, que es deia Pei, no sé qui més. Del poble? Del poble. David, així en casa ja havia viva família, de mainatges? De mainatges, no. Jugaves d'Ameri? Sí, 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 jugàvem d'Ameri. I m'ensenyaven, em van ensenyar unes quantes paraules de polaco, però després ja no me'n vaig recordar més. Sí, ben, ben, sí, sí, ben. Guaire eren, és que així de família aquesta? Aquí, els cinc o sis, hi havia els pares, hi havia els abuelos i hi havia els altres mainatges, sí. Dormien a casa vella, aquí. Hi havia més gent que n'hi havia... Sí, sí, sí. Qui n'hi havia més en casa? No m'embrim això, però hi havia Hotel Franco, sí, hi havia més gent que n'hi havien metut, sí. I que explicau en vera causa, Eri, de per què havien vingut tot així o... Bueno, per la guerra, perquè per mi eren polacos que devien ser jueus, saps? Que les traigueren de per tu, que les traigueren d'Alemanya. Bueno, escapar-se, què? Escapar-se.